La ubicació inicial del projecte de l'escola de Mirada fora del bosc de Volpelleres podria tornar a estar sobre la taula. La construcció en aquesta parcel·la es va paralitzar el 2019 per un canvi als requeriments de la Direcció General de Protecció Civil. La zona estava massa a prop de les vies del tren, tot i estar tocada al nou Institut Leonardo da Vinci. Ara l'Ajuntament ha sol·licitat a Protecció Civil, a petició de l'AFA La Mirada, que es torni a valorar aquest requeriment. Perquè se'ns havia explicat tant per davant i per darrere que era impossible, que no podia ser de cap manera la primera ubicació, que havia aquest informe contundent. Doncs, però ha sigut de resposta a petició de l'AFA La Mirada, que ens hem posat a contacte amb la Direcció de Protecció Civil, i parlant, doncs, i explicant la problemàtica, i que empatitzin també amb nosaltres, el fet que també hi ha dues escoles, bueno, que també hi ha població, hi ha Collfabà, i també hi ha el CAR, vull dir, és que al final, si passés alguna cosa, tindríem un grau problema a Sant Cugat, no? La solució ideal seria que no passés cap comboi de mercaderies perilloses, no? El que es pretén saber, insisteixo, és saber al final quina és la freqüència, i en funció de la freqüència, doncs potser guanyarem una nova alternativa, i aleshores seria qüestió de decidir com a govern al final quina és l'ubicació definitiva. L'Ajuntament i la Direcció General de Protecció Civil faran dues peticions a ADIF per saber quants combois de mercaderies perilloses passen per Sant Cugat. Un cop arribi aquesta resposta, que s'ha demanat que s'atengui amb celeritat, Protecció Civil podria redactar un nou informe en 3 setmanes. A hores d'ara hi ha 2 possibles emplaçaments alternatius al bosc de Volpelleres sobre la taula de l'Ajuntament, i aquest en podria ser una tercera opció.